L'interès per la llengua dels valencians és l'obra que Josep Daniel Climent ha vingut a presentar-nos avui ací, a l'Espai Plató de la Fira del Llibre de València, en edició de Drassana Llibres. Josep Daniel, benvingut. Moltes gràcies. L'interès per la llengua dels valencians, personatges, llibres i fets. Exacte. Què trobem en esta obra? Bé, la veritat és que el llibre naix d'una sèrie d'interrogants. El primer és, històricament, els valencians hem tingut interès pel valencià, tenim actualment interès pel valencià i, especialment, tenim interès o volem mantindre el valencià com a llengua de futur dels valencians i a partir d'ací un poc és el que em posa a treballar en el llibre. Em posa a treballar parlant d'una sèrie de personatges que han sigut importants històricament, d'una sèrie de llibres que també han sigut fonamentals per a l'estudi del valencià i una sèrie de fets també molt significatius del segle XX, bàsicament. El període que has estudiat és des del segle XIX fins als anys 70 aproximadament. Segona meitat del segle XX. A veure, la tria tant de personatges com de llibres o de fets ha sigut una tria molt personal, perquè clar, n'hi ha moltíssim més que haver pogut altres personatges o altres fets, però bé, és una tria personal d'allò que m'ha semblat més significatiu o allò que m'ha interessat també més. I es respon a aquesta pregunta que et plantejares quan vas començar a escriure el llibre? Els valencians tenim interès en la nostra llengua? Jo estic fermament convençut de que, per una part, hem tingut interès històricament, vull dir que el valencià és viu, està ahí. A més, ho demostra també que hem tingut interès per la sèrie de fets, per la sèrie de personatges i de llibres que s'han escrit històricament només en el segle XX i, per tant, això també és una realitat. I després això crec que també és d'alguna manera veure tota la trajectòria que s'ha portat fins a l'actualitat, tota la tasca que han fet aquestes persones, crec que això també és una cosa que ens ha d'encoratjar els valencians actuals a treballar pel valencià. És a dir, la meva idea és conèixer el passat, això es permet analitzar millor el present, saber com actuar en el present, però sobretot pensar en el futur. I el futur és un futur del valencià, el futur del valencià com a llengua del nostre poble, com a llengua que ens singularitza i que d'alguna forma manté la nostra personalitat. Si et sembla, anem a fer un repàs o anem a fer 5 cèntims de quins són aquests personatges que a més suposa que també eixiran en la part dels llibres i en la part dels fets. Sí, exacte, perquè d'alguna forma els personatges... Bé, la veritat és que comença per un que és Lluís Fullana, que és un personatge que és d'alguna manera... Jo l'anomeno el precursor de la filologia valenciana perquè és el primer que en el segle XX comença a estudiar amb més deteniment el valencià. Però després continua parlant de Carles Salvador, com a mestre i pedagog, de Manuel Sánchez Guarner, un gran referent en tots els camps, d'un personatge no massa conegut, que és Josep Ribelles Comín, que va fer una obra impressionant, que és una bibliografia de la llengua valenciana, d'Enric Valor, com no podia ser d'una altra manera, de Nicolau Primitiu, també és un altre personatge, de Francesc Ferrer Pastor, que guany es complixen 100 anys del seu naixement, és a dir, he fet una tria d'uns personatges que penso que en aquest aspecte han sigut fonamentals. Sense el seu treball, el valencià avui en dia no seria el que és. No tindríem la llengua que tenim, la llengua que parlem tu i jo ara, però és mitjà de comunicació, la llengua de tots els llibres de tota la fira que s'escriu, l'esclat de literatura que tenim. Sense aquesta feina que van fer aquests homes, el valencià avui en dia no seria el que és. I per això, d'alguna manera també és un poc, diríem, una mena d'homenatge també, no?, a aquests homes, a aquests homenots. En el llibre arribes als anys 70, però evidentment també hi ha més personatges, n'hi ha més fets, n'hi ha més llibres... Clar, n'hi ha molts més. De fet, fins als anys 70 hem de pensar que a més és l'època de més dificultats, perquè clar, tenim ahir des de l'any 39 fins a l'any 75, que bàsicament arriba al llibre, que és l'època més dura, l'època en què n'hi ha una sèrie de fets, com pot ser alguns que són de l'època de la República, però altres en plena dictadura, com són, per exemple, les lliçons que feia Enric Valor en el periòdic Jornada, que va publicar totes unes lliçons. Per què? Perquè havia d'ensenyar el valencià en la premsa perquè no es podia ensenyar a les escoles. Vull dir que és l'època més dura. A partir dels anys 70, dels anys 80, n'hi ha moltíssims fets, moltíssims llibres i moltíssims més personatges que s'han ocupat de l'estudi del valencià. I això espero que sigui per a una altra ocasió.
hi haurà continuïtat, doncs, d'aquest Sí, llibre. espero que sí, perquè per una part jo estic convençut de que fa falta, i que pense que és una feina rescatar molts d'estos testimonis que pense que la gent no coneix. Per això també la idea és fer un llibre que sigui d'un caràcter més divulgatiu, que és un llibre que es pot llegir perfectament per qualsevol persona, no cal que sigui ni un lingüista ni un historiador, és un llibre d'història, però és un llibre d'història que es porta al present i que es porta també a això, al futur. Doncs, Josep Daniel Climent, gràcies per haver vingut així a presentar este llibre i per fer este llibre que pensem que és molt necessari, l'interès per la llengua dels valencians. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé.